El Mercat Central de València. L'espai que actualment ocupa el Mercat Central va ser, des de la primera expansió de la ciutat, l'emplaçament habitual dels mercats ambulants. En 1839 s'inaugurà en aquesta plaça un mercat descobert, el Mercat Nou, el germen de l'actual Mercat Central. Cap a finals del segle XIX, aquest mercat es mostra clarament insuficient per a les necessitats de la ciutat de València. Per aquest motiu, l'Ajuntament de València convocarà fins a 2 concursos per a la construcció del nou mercat. En 1910, l'Ajuntament de València convoca un nou concurs i, dels 6 projectes presentats, es tria el dels arquitectes Alejandro Soler March i Francisco Guardia Vial. Ambdós s'havien format en l'Escola d'Arquitectura de Barcelona i havien treballat en l'equip de col·laboradors de Lluís Domènech Montaner, arquitecte que es va caracteritzar per un estil propi dins de les línies del modernisme. Els arquitectes, a instàncies de la corporació municipal, van modificar el projecte original i el mercat es va construir d'acord amb el projecte datat al novembre de 1914. L'obra la van acabar, en 1928, els arquitectes Enrique Viedma i Àngel Romaní. Alfons XIII va protagonitzar l'acte protocolari d'inici dels enderrocaments. El 24 d'octubre de 1910, amb una piqueta de plata, va donar diversos colps en el mur del nombre 24 de la plaça del Mercat. Finalment, el 23 de gener de 1928, s'inaugurava l'actual edifici del Mercat Central de València. L'espectacularitat del Mercat Central és innegable. Es tracta d'una de les edificacions més atractives i visitades de la ciutat de València. La seva arquitectura no trenca l'estètica de la plaça, on s'integra a la perfecció amb altres 2 importants monuments, la Llotja de la Seda i l'església de Sant Joan del Mercat. És, indubtablement, l'edifici més representatiu de la València que a principis del segle XX avança cap al progrés tecnològic i mercantil i se sent orgullosa del potencial agrícola de la seua horta. Aquesta aposta pel progrés i per la producció agrícola es desprèn de l'estructura modernista del mercat i de l'ornamentació simbòlica que observem en el seu interior. Les cúpules de ferro, cristall i ceràmica, la central arriba als 30 metres d'altura, i els penells que les coronen, el de la cotorra i el del peix, s'integren en una panoràmica paisatgística de torres i campanars eminentment valenciana. La distribució de l'interior és racionalista, de manera que les parades se situen al llarg d'una sèrie de carrers rectilinis travessades per 2 amples vies. Es va concebre per a 959 tendes de 2 tipus: tendes altes tancades i tendes baixes obertes. En la zona general se situen les tendes altes tancades per a carnisseria, cansaladeria, ultramarins i quincalla. Tendes baixes per a la venda de creïlles, llegums, verdures, fruites i gallina. Tendes altes obertes per a venda de pa, dolços, carn i caça, existint en la peixateria tendes altes per a venda de saladures i despulles i tendes baixes per a peix. En l'actualitat, el Mercat Central de València agrupa a quasi 300 comerciants independents i mobilitza en l'activitat diària a 1.500 persones. És el major centre d'Europa dedicat a l'especialitat de productes frescos i el primer mercat del món que va afrontar el repte de la informatització de les vendes i distribució a domicili des del dia 2 d'octubre de 1996.